estem a la 13a edició de la jornada de recerca de residents de la unitat docent i la importància que té ve de dos vessants. En primer lloc, la presentació per comunicació oral de tots els treballs de recerca que fan els residents, que fan per grups, i avui és el dia que ho presenten en forma oral i hi ha un jurat i s'escull les millors comunicacions i tenen un premi. Aquesta és una part, no?, que és la culminació del treball que es fa en recerca amb els residents, no?, en el seu aprenentatge. I per altra banda, també, com que es fa al final de la residència, doncs també és important perquè avui es fa el comiat de les promocions que acaben. Este guanyador s'ha valorat en funció de diversos paràmetres, no? Per una banda, l'originalitat, l'utilitat, la possibilitat de traslladar-lo a la pràctica clínica i perquè, sobretot, han posat en manifest la capacitat que l'atenció primària té d'adaptar-se a les circumstàncies. L'objectiu del nostre treball ha estat conèixer la valoració de la teleconsulta en usuaris i professionals per tal de tenir un punt de partida per poder definir l'assistència a l'atenció primària.